Unes 150 persones han omplert la plaça de l'Ajuntament de Navarcles per expressar el seu condol i donar escalf a les famílies de la parella que va morir atropellada aquest dissabte al mateix municipi. Les víctimes, Domènec Seubas, de 72 anys, i Josefina Moyano, de 77, eren usuàries de l'esplai del municipi, entitat que ha convocat la concentració, juntament amb l'Ajuntament de Navarcles. Ens sentim colpits i no tenim paraules que puguin acompanyar a totes les persones que pateixen en aquests moments. Els assistents a la concentració han fet un minut de silenci en record de les víctimes, un silenci que es veia estroncat pels plors de familiars i amics que han rebut moltes mostres d'afecte. I és que es tractava d'una parella molt coneguda al poble, sobretot entre els usuaris de l'esplai, on Seubas hi feia teatre. Tot i això, després, ningú ha volgut fer declaracions. Els dos veïns de Navarcles van ser embestits dissabte als vols de 2:15 i 2 del migdia, mentre passejaven per la vorera del carrer de la Tèxtil de Navarcles, i van morir a l'acte. El jutge ha deixat en llibertat amb càrrecs el jove de 20 anys causant de l'atropellament. El jove va perdre el control del seu vehicle i va atropellar mortalment els dos veïns. Està acusat d'un doble homicidi imprudent, tot i que les causes de l'accident encara s'estan investigant. Mentre, el jutge li ha retirat el permís de conduir i s'haurà de presentar un cop al mes als jutjats. El conductor va donar negatiu en el test de drogues i alcoholèmia i es va quedar al lloc dels fets a esperar l'arribada dels efectius dels Mossos i el Servei de Vigilància Municipal i del Sistema d'Emergències Mèdiques, que no van poder fer res per salvar la vida de les dues persones atropellades.